Quina millor manera per celebrar l'aniversari d'un centre que fer un homenatge a totes les persones que l'han fet possible? Aquesta va ser la idea de l'equip directiu del Col·legi Fra Joan Ballester de Campos en el seu 75è aniversari. Els qui són l'escola és la gent que ha passat. Per això vam trobar que el que forma part d'aquesta exposició és la gent que ha fet possible aquest 75è aniversari, des d'alumnes fins a tot el tipus de personal que hagi passat, docent i no docent. Amb molta ajuda han aconseguit reunir fotografies dels primers alumnes i mestres que han passat pel centre, una feina que està possible gràcies a la tasca que han fet des de l'Associació de Pares. Celebrar 75 anys pues, és un fet molt, molt important, sobretot pel poble, i tenim la sort que tenim una associació de pares que fa feina colze on l'escola. Aquesta escola es va fundar a Campos a principi dels anys 40 pel rector Sebastià García Espalou. Començà com una escola d'estiu pels escolanets que servien a l'església. Al cap d'uns anys es va ampliar als nins del poble, primer als lots i després a les nines, i actualment té 500 alumnes.